Un local comercial convertit en habitatge és això. I un garatge convertit en habitatge és això. Això és el que vostès estan proposant per posar a viure la gent a la nostra ciutat. Nosaltres volem llançar una primera pregunta. Qui voldria anar a viure en un garatge o en un local comercial convertit en un pis? Sense llum natural, sense ventilació, amb barrots a les finestres, amb problemes d'humitat, amb sorolls del carrer i amb poca privacitat. Tenim 2.000 pisos buits. Per què el govern de Junts per Igualada vol que la gent visqui en locals comercials o garatges convertits en pisos? Volem que Igualada es visqui en dignitat. Avui dient no a permetre fer pisos a les plantes baixes, Igualada Som-hi, el Partit dels Socialistes de Catalunya, els Comuns i el Grup Ciutadà Igualada Oberta, estem dient sí a una Igualada amb habitatge digne, sí a una Igualada amb comerç i sí a una Igualada viva.